Soc Jacel i soc estudiant de segon d'etap. L'any passat feia primer i vaig anar d'Erasmus per tenir l'oportunitat de fer gran part de les meves pràctiques a l'estranger i per saber com em gestionava jo sola. La nostra estada era a Faenza, però les pràctiques les feien a una altra ciutat. Jo, per exemple, les feia a Imola, a Casa Illea. A part de les pràctiques, nosaltres planificàvem cada cap de setmana visitar una ciutat diferent. Vam visitar Bolònia, Florència, Venècia, Prato i Rimini, i altres més. Aquesta experiència em va agradar molt perquè em va ajudar a veure les coses de manera diferent a nivell personal i tornaria a repetir. I un consell que jo us donaria és que gaudiu molt. Al final aneu a un país sense els vostres pares i podeu fer el que vulgueu, però sigueu persones madures i responsables, doneu el millor de vosaltres a les pràctiques i tingueu empatia amb els usuaris perquè són persones vulnerables. I res, gaudiu molt i que vagi molt bé. Adeu.